les previsions són de igualat o superior, perquè un mes és primer de mes, quan és primer de mes sempre és millor, la gent ha cobrat i hi ha més alegria, ens fa bon temps, també això influeix que se celebrarà millor, i jo crec que sí, que superarem massa l'any passat amb ventes. 60-40, 60 més pastissos que encara com que no amb xocolata. Vull dir, lògicament és més econòmic i a més és més factible. A més porta ja la peça de xocolata, la peça és un ou o una gallina o una cosa més diferent, no tan artística. El que és el xocolata, jo des de que hem començat dic que la part més cara és la mà d'obra del mestre pastisser que dissenya, que fa uns motllos, que aquests motllos es tenen que amortitzar i que és un cost que ja relativament no es notarà amb la peça, perquè més o menys ho tens calculat, què és el que es pot vendre i quan, a quins preus es venen, i tu t'adaptes. Per què? Perquè el cost més gran és el dels mestres pastissers. En canvi, el pa de bessic sí que veurem potser 3, 4, o fins en un cas 5. Per què? Perquè ens ha pujat els ous un 70%, el sucre, la farina...